Moltes gràcies per ser aquí, gràcies a tothom, perquè nosaltres, com diuen al 93.cat, també ens volem adreçar a tothom, al públic més fidel, una part dels quals avui sou aquí, i també els que venen un cop a l'any, els que venen només a veure musicals, els avis, els més joves. Aquí tothom és benvingut i ens agradaria que pogués viure aquesta experiència única de veure espectacles en directe. Com us deia, gràcies per venir a la gala, un any més aquí al Cursal. En les darreres gales ens hem vist en un estudi de ràdio, en una estació de tren, l'últim cop a les cadires de la Rosita, com si estéssim al passeig. Aquest cop hem tornat a l'escenari del Cursal. Jo crec que això és el que li ha passat al Jordi Jané, que l'hem marejat tant i s'ha despistat, perquè vosaltres el veieu? Doncs jo tampoc. En fi, jo començo, si ell arriba ja arribarà. Doncs, com veieu, tenim ja el llibret de la programació a punt dels espectacles que ens visitaran entre els mesos de gener i juny i que podrem comprar a partir d'aquest dissabte 2 de desembre a les 10 del matí si volem comprar el toc de teatre i a partir de les 11 la resta d'espectacles i d'abonaments. És el meu. Perdoneu, Ostres, disculpeu, és el Jordi. M'acaba de passar allò que no pot passar mai en un teatre, que soni un telèfon. L'agafo, Ei, Cristina, que no havíem quedat a les 7, on ets? Sí, on soc jo? Doncs, no sé, a punt de presentar la gala, Jordi. Jo també soc aquí, a dalt de l'escenari, vaja. Que ets a dalt de l'escenari? No, perdona, no, aquí hi soc jo i no et veig, no et veig per enlloc. No em vas dir que quedàvem a les 7, a dalt a les plaques solars? No. Jordi, no em diràs que has pujat al terrat on ens han instal·lat les plaques solars. Per favor. Vam quedar aquí. A veure, fem una cosa. No, escolta... Mira, jo ara et passo un cable, tu l'endolles i a veure si d'aquesta manera aconseguim veure'ns. Sí, ara t'ho anava a dir. Fem una videotrucada, Jordi, perquè és que no t'entenc. Un moment, a veure. Val. El que passa és que la pantalla no fa senyal. Jordi, bueno, no sé si està per aquí dalt. No hauràs tocat algun cable? Mira, em baixa el cable. No, sí, però de veritat, I ara què... Jo ara represento que he d'endollar això. És que a mi em fan fer cada cosa, també. Pere i Ernest, no me'n ramparé, no? Prova, molt que macos els tècnics, de veritat, Hola? Mira. Em veus ara o no? Sí, et veig perfectament. És que, escolta'm, que no em vas dir... Sí. Penjo, Sí. Sí, ja et miro. Que no em vas dir que havíem d'explicar això de les plaques i que quedaríem aquí? Que no et vaig dir, a veure, que quedàvem aquí a l'escenari i explicaríem des d'aquí el que ens han instal·lat, que aniríem vestits amb alguna peça de color rosa com la portada del llibret i a veure, és que de veritat, és que ets un cas, Jordi? Però vaja, no sé, ja que et veig aquí dalt, tan ben vestit, tan protegit, explica'ns, a veure, això d'aquestes plaques. Però escolta'm, una pregunteta ara, Fa molt sol, no, aquí dalt? Perquè això és en directe, no, Jordi? Quina hora tens? Ara? Mira, ara és un quart. Un quart. Un quart. Ai, val, sí. Però escolta'm, no em liguis. Va, Cristina, que això no s'explica sol, A veure, el que havíem d'explicar és que aquest any al Cursal ens hem posat les piles en temes d'eficiència energètica. I la mesura que hem pres, saps quina és? Doncs guaita, hem instal·lat 69 plaques fotovoltaiques aquí als 2 terrats del Cursal, la qual cosa ens permetrà un estalvi aproximadament d'un 13% de consum elèctric, que és més o menys el que poden gastar 13 llars estàndards anualment a Manresa. Molt bé, no està malament, No, home, clar, no està gens malament. I vols que et doni una altra dada encara? Mira, ho tinc aquí apuntat. Amb aquest estalvi del consum elèctric, a més, deixarem d'emetre a l'ambient més de 17 tones de CO2. Què et sembla això? Fantàstic. Sí. Molt bé. Cristina, em veus bé o no? Sí, s'havia tallat una mica, però bé.
Escolta'm, aprofitant que estem aquí dalt, Sí. fixa't quines vistes que tenim. Goita, mira cap allà, eh? Sí, mira Què et tu, sembla? Montserrat, el passeig, molt bé. Escolta'm una cosa, Jordi, però baixa ja, sisplau. És que tenim tota la gent aquí esperant-nos i jo tiraré, eh? Si no baixes, tu mateix. Jo vaig fent. Sí, doncs escolta'm, no, ja baixo, però Va. trigaré una mica, perquè m'he de canviar, que goita com vaig. Sí, ja ho he vist com vas. Doncs va, vés baixant, ja t'ajudo, va, baixa, vinga. Fins ara... Sí, fins ara, és que de veritat, eh? Bueno, a veure, per on anàvem? Si em permeteu, espera't, aquesta, el mòbil amb silenci, com tots vosaltres. Ara sortiré un moment a buscar-lo i a veure si l'arreglem, que difícil serà. Però no patiu, que us deixo amb molt bona companyia. Us deixo amb el ballet clàssic Manresa, que el 4 de febrer presentarà aquí al Cursal La Ballader en una nova funció solidària a benefici de nens i joves de la Fundació Altaia. Ara en veurem un pas a dos amb la Laia Lafuente i el Gerard Navarro. Fins ara. Ara torno. Moltes gràcies. Ens retrobem amb ells el 4 de febrer. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, ja el tenim aquí. Bona tarda, disculpeu. Una confusió. Sí. Una confusió. Molt fàcil. Bé, és igual. Seguim, no? Sí, jo he començat amb la dansa. Et sembla... Perfecte, continuem. Continuem per la dansa, que ens tornarà a visitar el Ballet Nacional de Cuba, aquest cop amb Don Quixot. I també dins la nova edició de Festivals Batec podrem veure la companyia de Maria Rovira i la Fundació Crea Dans, que ens representaran l'Odissea. És una producció del Mercat de les Flors. I tornarem a tenir aquí també els Brothers Bros amb un potentíssim espectacle de dansa urbana i llum. I també la troupe de Fun Dan Mondays, en aquest cas amb dansa urbana i percussió.
És que, perdona, Cristina, és que m'ha quedat un rau-rau. A veure, o sigui, no havíem de parlar dels leds, de les plaques, de totes les novetats que tenim aquí al Cursal en qüestions d'eficiència energètica, que són importants, perquè, escolta'm, tal com està el món avui dia, i amb els gairebé 17 anys que ja fa el Cursal d'aquí poc, no ens podem encantar amb això. No, és veritat, com passa el temps, eh? Sí. 17 anys ja, es va fent gran. 17. La criatura l'any que ve major d'edat. Sí, i ho celebrarem, Ho celebrarem fort. Els 18 anys hem de celebrar-ho fort. Però els 17 també els celebrarem, I amb un vell amic nostre, amb el Mag Lari, amb el seu estrafalari, que tindrem aquí el 20 i 21 de febrer. Estupendo. I la màgia que no falti, Perquè, de fet, com ja fa 12 anys, pràcticament començarem la temporada amb la màgia de la nit dels genis i mags d'arreu d'Europa. Ja és un clàssic de cada any que fem, molt bé. Escolta'm, he vist que l'Ernest ens ha tret els tamborets, molt bé. Doncs ens posem una mica més còmodes. Aprofitem-ho, tu, ja que ens els han portat, oi? I tant, doncs va. Seiem aquí i comencem a parlar, obrim el bloc del toc de teatre. Aquesta temporada tindrem 5 espectacles dins l'abonament de la sala gran i que podreu comprar pel preu de 95 euros. Estrenarem aquest toc amb una producció del Teatre Nacional, la plaça del Diamant, que serà el 20 i 21 de gener. És una mirada contemporània a aquest clàssic de Mercè Rodoreda, interpretada per 10 actrius que ressegueixen la vida de la Colometa. Una obra de la qual en farem una tercera funció accessible, amb audiodescripció per a persones amb discapacitat visual i amb subtítols per a persones amb dèficit auditiu. I la segona obra del toc és The Party, adaptada i dirigida per en Sergi Balbel, amb actors i actrius com Àngels Gunyalons, Biel Duran, Jordi Díaz, Lluís Soler i Montse Guallart, cares conegudes però que ara feia temps que no les veiem al Cursal. Una comèdia mordaç que tindrem aquí el 17 i 18 de febrer. Una cosita, ay, que te va a gustar. Escucha la noticia, tranquila. Aquesta comèdia, Cristina, jo, deixa'm dir-te que ja l'he vista. Ah? Sí, l'he vista. I no em vas dir per anar-hi? No. Sempre et queixes quan jo deia, és que he anat, ai, no m'ho has dit. Era una petita venjança. Ah. Però no m'ho tinguis en compte, No, t'ho Cristina. tinc en compte. El que volia dir és que en aquesta obra el que comença sent una festa, al final s'acaba... No els expliquis al final, Jordi, que és la gràcia. No, home, no, va. Perdó. Anem per la tercera obra del toc, però aquesta no us l'explicaré jo, us l'explicarà el Jordi. Jo? No, el Jordi mira. Hem vingut avui a trobar una de les protagonistes, una de les actrius protagonistes que tindrem a la nova temporada del Cursal. Amb nosaltres tenim a la Mercè Arànega. Hola, Mercè. Hola, molt bona tarda. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí. Escolta, el públic de Manresa encara té el record a la memòria aquella Shirley Valentine que vas venir a fer el 2019, encara té aquell record d'aquella història una miqueta còmica d'una dona valenta que emprenia com... Mira, va, doncs em prenc la vida. Me'n vaig a Grècia. Se n'anava a Grècia, sí. Ara et tornarem a veure dalt de l'escenari fent un monòleg, sola una altra vegada, amb instruccions per fer-se feixista. Això és una cosa totalment diferent, no? I tant que és diferent, perquè d'entrada no hi ha un personatge. Clar, això és un assaig que ha escrit la Miquela Múrgia, i és com una conferència, Aleshores, ella ho ha fet. Bueno, ella, pobreta, va morir aquest estiu, amb 51 anys. Ella ho feia, el que passa que ella ho feia d'una manera molt seriosa, tot i que el text està farcit d'ironies. Però nosaltres hem volgut donar-li una volta encara més, i el que hem fet és com si fos un stand-up comedy. És a dir, parlo amb el públic, m'hi adreço, faig acudits... A veure, no és allò que sigui de tronxar-se de riure tota l'estona, hi ha estones que és molt irònic i hi ha estones que la gent riu bastant, perquè es diuen unes animalades tan grosses, tan grosses, que s'ha de riure per nassos. Ens n'hem d'enfotre d'això. Perquè què creus que buscava la Miquela Múrgia amb aquest assaig i que vosaltres heu transportat al teatre amb aquesta obra? Ella buscava d'entrada fer una denúncia, això des de l'humor, i també sobretot que hi han coses
que ens en donem compte que dius, a vegades has dit, ostres, és veritat, com per exemple, això d'anar a votar cada 4 mesos és que és una llauna. I ella diu, bé, doncs amb el feixisme això no passarà. No haureu d'anar a votar mai més. Un altre avantatge, que sempre diem, hòstia, hem de pagar senadors, hem de pagar diputats, parlaments, paguem fins i tot la cunyada del cunyat del que... I et diu, doncs això en un sistema feixista no passa. Perquè, bé, el nirvana ja és la dictadura, que només n'has de pagar un. Aleshores, clar, jo estic defensant tot això amb escena, però el que ella vol és que ens en donem compte que nosaltres això ho hem pensat més d'una vegada i que això és un perill, perquè pensar això, que és per la nostra comoditat, és caure en un comportament feixista, és a dir, és anar en contra de la democràcia. Clar, ella diu, la democràcia és l'únic sistema de govern que es basa en el dissens i no en el consens. És a dir, es basa en la discussió, es basa en que tu i jo, encara que no estiguem d'acord, hem de discutir fins que ens posem d'acord. Clar, diu, això en un sistema feixista no passa, perquè tots fem el que diu un. I diu, sí, però, clar, la llibertat on és? I com surt el públic després de veure aquesta obra? Amb quines sensacions? Com ho està rebent? Mira, durant la funció la gent riu. Hi ha llocs que s'ho agafen més pel cantó que crema o no volen o no poden entendre l'humor i riuen menys, però el que està clar és que al final es queden clavats a la cadira, perquè l'últim tros, diguem-ne, l'últim paràgraf, és molt dur. És molt dur i no en té gens d'humor. Gens. És per quedar-te clavadet a la cadira i dir, doncs sí que hem d'anar en compte, sí. I si haguéssim, per acabar ja, per finalitzar, per animar el públic de Manresa, que t'ha vist, vam veure amb un cel de plom, la Shirley Valentine també, que dèiem abans, l'Alè de Vida, que també vas fer el 2015. Els gossos, suposo, no? Els gossos no van venir? Podria ser, jo ara no ho tinc al cap, però podria ser. No sé, no ho tinc clar. Però què li diries a aquest públic de Manresa per dir, acabar-lo de comença de que vingui aquestes dues funcions que farem al març? Doncs primer, que s'ho passarà molt bé, que és una cosa molt fresca, que hi ha molta interacció amb el públic, que faig fins i tot pujar algú del públic i, com jo dic, tant si vol com si no vol. Som feixistes, no? Doncs si no ho fas per gust, ho faràs per força. I que s'ho passaran molt bé i que els hi donarà per pensar una miqueta. Dura una hora justa, vull dir que és 1 hora i 5 o així. És una cosa passadora, molt bé. I vaja, m'agrada molt el públic de Manresa, hi he anat moltes vegades i espero de la fidelitat. Quines ganes de veure-la. Jo segur que no me la perdré. I el que tampoc no em perdré serà la propera obra del Toc. Coralina, la serventa amorosa de Carlo Goldoni, en un muntatge de la Perla 29 d'aquesta comèdia d'embolics, amb un elenc espectacular, la Mireia Xalà, la Clara de Ramon, la Rosa Gami, entre d'altres, i arribaran al Cursal el 20 i 21 d'abril. I tancarà aquest abonament Jauria, una peça de Jordi Casanovas punyent i necessària. Estrenada a Madrid el 2019, és una ficció documental sobre el judici del cas de la Manada, amb actors com Carlos Cuevas, Francesc Cuéllar, un espectacle brutal. Quin toc, Quin toc. Jo és que les vull veure totes, no me'n vull perdre ni una. I per 95 euros. Està molt bé. Fantàstic. Molt bé. Escolta'm... Però espera't que a part d'aquestes obres tenim moltes altres obres de teatre, Ara les anirem desgranant. Sí, però un segon, Cristina, perdona, és que ara abans no avancem més. Jo... Però si és que acabem de començar, Jordi. Per això, abans la cosa no vagi pel pedregar. Jo se m'està secant una mica el coll. Vaig a buscar una mica d'aigua aquí a la font que tenim a baix. Tu en vols? Sí, és igual. Fins ara, Va, doncs bé, anem tirant, si té set, doncs au, a buscar aigua. Doncs va, continuem perquè ja hem dit, a part de l'abonament de teatre, hi ha molts espectacles també de teatre. Tornem a tenir l'humorista el Santi Rodríguez, per molts conegut com el frutero de la sèrie Siete Vidas, amb el seu nou muntatge, Espíritu, serà el 23 de febrer. I per aquelles persones que voleu passar una tarda més que divertida, preneu nota, 11 de febrer, l'espectacle Pongo, amb la Judit Martín, que vam tenir la passada temporada al Conservatori, i Mònica Ballesteros, que ens conviden a fer un homenatge a tot allò inútil que tots tenim a casa. Tots tenim aquella cosa... On vas amb això? Té. Sí, aquesta és la... Però jo no tinc set, ara. No, bueno, quan tingui set... Bueno, doncs deixa d'aquí. Té.
I Deixo això, aquí? i això teu? Això és la meva cantimplora. Home, això sí que és un pongo. Què? Però això és la teva cantimplora, Sí, escolta'm, una mica de respecte, eh? Me la van donar una vegada amb un comiat de solter que vaig anar. No m'expliquis d'on ha sortit això. Què passa? No, a veure, doncs mira, t'anirà bé si vols venir a Pongo, perquè en Pongo demanen al públic que portin això, un Pongo, qualsevol cosa d'aquelles que no fem servir a casa, i llavors a partir dels pongos que ha portat el públic fan improvisacions. Amb això, no vull saber ni què improvisarien, Jordi. Però jo sí que la faig servir, eh? Va, no és de 13. Per beure aigua. Molt pràctic. Sí. És igual, va. Fa goig. Em sembla que hem de parlar de... Posem-nos serios. Sí. De la Lolita. Exacte. Ho dic bé? Perquè, exacte. Sí. Una gran actriu que torna aquí el 12 de gener, aquest cop la Lolita serà a l'escenari del Cursal per posar-se la pell de Pòncia, la serventa de confiança de la casa de Bernard d'Alba. Me callé. Nos callamos. Hasta hoy. Ya vienen los segadores. Habla. ¿Qué imagina tu cabeza? En busca de las espigas. María Josefa, Se madre de llevan Bernarda, los por corazones. fin pueden disfrutar de una hermosa vida. De las muchachas que miran. Odiar a los hombres es una falta muy grande. Los pobres solo queremos lo que tiene la gente que nace con posibles. A los hombres hay que amarlos, pero con la cuerda suelta. 30 años lavando tus sábanas, 30 años comiendo tus obras. Quieres gritarlo con la cabeza fuera de los embozos y que el pecho te estalle como una granada de amargura. Ahora me gustaría volver a estar allí, volver a sentir el agua de ese mar y olvidarme de toda la tristeza. Fantàstic. I uns quants dies després, el 3 de febrer, l'insigne Josep Maria Flotats, acompanyat per en Pep Planes, seran Voltaire i Rousseau a La Disputa. I el 24 de febrer tindrem al Cursal L'illa deserta, una peça de Marc Artigau, protagonitzada per l'actor manresà Miqui Esparvé, que també fa molt temps que no el veiem actuar aquí a Manresa, al costat de Maria Rodríguez. És una obra que vol reflexionar sobre la vida i el pes de les decisions que prenem. I també tindrem Austràlia, una comèdia romàntica sobre els vincles familiars amb segell de la Sala Flyher, Meritxell Huerta, entre d'altres. La Meritxell se me surt a la novel·la dels migdies. Jo no me la perdo mai, sempre... Sí. És molt divertida aquesta actriu. Tot això fa molt bona pinta i, a més, també tindrem la gran farsa de Santi Fondevila el 5 d'abril aquí, a la Sala Gran, amb David Bagés, Jordi Martínez, Santi Ricard i Xavier Ripoll. Una sàtira sobre el poder polític i judicial. Molt bé, aquest és un quartet fantàstic d'actors. I l'1 de juny, crec que ja de les últimes obres de teatre que tindrem aquí a la Sala Gran, ens arribarà La nostra ciutat, una gran producció del Teatre Lliure, amb 15 actors i actrius a dalt d'escena. Una gran producció com poques. Últimament costa veure espectacles amb tants actors a l'escenari. D'aquesta obra, el Jordi Mira en té més detalls. Som al Teatre Lliure de Montjuïc per parlar d'un dels grans muntatges teatrals que ens arribarà a la propera temporada. Es tracta de La nostra ciutat, del dramaturg nord-americà Thornton Wilder, que podrem veure l'1 de juny vinent i avui tenim per parlar-nos-en el seu director, el Ferran Utzet. Hola, Ferran. Hola, què tal? Com estem? Com estem? Escolta, explica'ns, com han anat les funcions aquí del Teatre Lliure amb aquesta funció? Bé, estan anant molt bé, la veritat és que estem molt i molt contents, la rebuda del públic està sent molt entusiasta, és una obra que és molt emocionant, jo penso, i que alhora passa d'una manera molt especial i molt agradable, estem realment molt feliços. Perfecte. Al Cursal, de fet, fa anys vam poder veure El llarg dinar de Nadal, també del mateix autor, del Thornton Wilder. En aquella ocasió ens feia un retrat com familiar a través del pas del temps. En aquesta ocasió ens trobem amb alguna cosa semblant, juga també amb el temps. Com funciona l'espectacle? Sí, el Thornton Wilder és un autor molt important dels Estats Units i que, en canvi, curiosament, està poc representat a Catalunya de manera professional. Només recordem aquest muntatge de la Ruta 40, estupendo, del llarg dinar de Nadal.
I en canvi als Estats Units està absolutament a l'alçada dels grans, de Miller, de Tennessee Williams, de l'Eugene O'Neill, dels que nosaltres considerem que són els grans autors americans, no? I llavors aquest muntatge jo crec que en primer lloc doncs, ajuda a cobrir aquesta absència perquè la nostra ciutat és la seva obra més destacada, la més famosa i que als Estats Units és importantíssima. Diuen que representa cada nit en algun lloc dels Estats Units, diuen que representa aquesta obra, en un poblet, en un institut, en una universitat. I llavors, efectivament, ell tenia una gran preocupació metafísica, en realitat, i el pas del temps és una de les grans qüestions que ell aborda, i en aquesta obra fa exactament això, el que és una mena de llarga reflexió sobre un tema que ens afecta a tots i que és universal també des dels grecs, que és com aprofitar la vida, no? De quina manera podem gaudir intensament de cada moment. I això sabem que és molt difícil, no? Ser plenament conscients de lo meravellosa que és la vida i recordar-ho cada dia. I aleshores l'obra condueix els espectadors d'una manera molt bonica a efectuar aquesta reflexió d'una manera impactant. Sí. Al Cursal, a la funció que tindrem l'1 de juny, no podrem comptar amb la Rosa Renom en el paper de regidora, però precisament et tindrem a tu mateix, que la substituiràs i estaràs acompanyat per un reguitzell d'actors, 14 actors dalt de l'escenari, amb tu 15, a més tots ells molt coneguts pel públic de Manresa. Sí. Bé, primer dir que que fa molta il·lusió sempre venir a Manresa, que és un teatre extraordinari, molt acollidor, que funciona molt i molt bé, tant de bo tots els teatres fossin tan estupendos com el vostre. I sí, és una mica una primícia que jo hi faré un paper, òbviament el teatre i la companyia ho saben, però encara no ho hem explicat molt, i és una substitució en certa manera natural, perquè aquest paper del regidor és un dels papers que fa especial l'obra, perquè és un personatge que el que fa és ubicar l'acció, dirigir-se directament al públic i explicar-los què és el que està passant, quin és l'interès de la trama, cap a on van els personatges, què els hi passaran al futur, com és l'escenografia, i llavors estableix un diàleg que és el que jo personalment sempre estableixo amb els espectadors quan fem una activitat que potser algun dels espectadors l'ha vingut a fer, que és un assaig obert. Fantàstic. Teníem la curiositat de saber si era la primera vegada que et veuríem actuar al Cursal, si això era com a primícia, perquè de muntatges teus n'hem vist un reguitzell. Vam veure alguns dies d'ahir, El silenci dels telers, Sopa de pollastre amb ordi, Un obús al cor, i segur que me'n descuido. Sí, jo penso que Dansa d'agost també devia venir, i potser traduccions, no ho sé. Sí, el públic de Manresa, hòstia, sempre m'heu rebut molt bé i ho agraeixo molt. Actuar-hi crec que no, perquè jo vaig substituir a un actor amb una gira també de la Presa, però fa molts anys i crec que no vam anar a Manresa. Sí. Bueno, doncs ja ho sabem, com una mica de primícia per al·licient, primera vegada Ferran Utzet dalt de l'escenari gran del Cursal, acompanyat per Rosa Voladeres, Isabel Rocat, Oriol Genís, Albert Triola i un llarg etcètera d'actors i actrius que vindran l'1 de juny a la Sala Gran del Cursal amb aquesta obra de La nostra ciutat. Fantàstic, i en funció accessible, I tots aquests espectacles a la sala gran, perquè a la sala petita i al conservatori ja sabeu que sempre oferim propostes més de petit i mitjà format molt interessants. Començarem l'11 de gener amb Spasticity, del vegenc Marc Buixaderes, un espectacle ple d'humor i sobretot de molta sensibilitat. Hi haurà també Bèsties, un monòleg punyent a càrrec de Marta Marco sobre l'hipersexualització en infants i joves, i la producció del Maldà Adéu Jane de Clara Moraleda, que reflexiona sobre la pressió estètica i la importància d'acceptar-nos tal com som. Un espectacle molt recomanat també per gent jove. En aquest cas, aquest muntatge, tot i que el llibret posa que el fem a la sala petita, l'hem hagut de traspassar i el farem al Teatre Conservatori, el mateix dia, a la mateixa hora,
però al Teatre Conservatori. Molt bé, ho tindrem en compte. I l'espectacle que sí que tindrem a la Sala Petita el 8 de febrer és el monòleg desenfadat i divertit Faig tard, que protagonitza Rosa Andreu i que està dirigit pel manresà David Pintor, sobre aquesta manera de funcionar tan estressant que està tan de moda en els darrers anys. I també hi podrem veure una nova proposta de la companyia Tizzina Teatro, Búho, que parla sobre la pèrdua de memòria i de l'oblit. I un altre monòleg, Dicen las madres, d'Alejandro Palomas, tot un homenatge a les mares. Bé, Cristina, i encara hem de parlar de les propostes de proximitat, quilòmetre zero, que aquesta temporada inclouen 12 sense pietat del grup de teatre de Fals, guardonat recentment amb el primer premi Maria Matilde Almendros de teatre amateur, Com testos a les olles, un monòleg del grup de teatre Coliseu de Sant Vicenç de Castellet i Una vella coneguda olor, un clàssic de Josep Maria Benet i Jornet, que en aquest cas la farsa de Berga portarà al Teatre Conservatori. I ara que estàvem parlant de teatre amateur, m'ha vingut al cap que hem d'explicar que el 27 de gener tenim dues funcions de l'Auca del Senyor Esteve de Santiago Rossinyol. La producció sorgida arran del programa La Puntual de TV3, protagonitzat per una dotzena d'actors i actrius amateurs d'arreu de Catalunya, dirigits per l'Àngel Llàcer. Les entrades d'aquestes dues funcions ja són a la venda i en queden poques, em sembla. I, escolta'm, Cristina, tu abans has dit que havíem quedat de portar avui algun complement de color rosa, no? Sí. En referència a la portada del Sí, toc. ja no t'ho he dit perquè m'he imaginat que no ho has fet. T'has pensat que me n'havia oblidat, oi? Sí. Doncs no. Ah, no? Coita. Oh, carai. Oix, Què et quin sembla? detallet, tu. Eh? Oix. Boníssim, Jordi. Sí? Molt bé. Sí. Molt bé, molt bé. Fantàstic. I no és l'únic detallet que porto de color rosa. Crec que no vull saber-ho, Mira, Jordi. t'ho ensenyo. No, no, Què? no. Sisplau, no, algú diu que sí per aquí, no. A veure. No, hi ha coses, jo crec que hi ha coses... Una mica de calma també, eh? No cal, ja està. D'acord, doncs Ja està. farem bondat. Amb això a la butxaca quedes molt bé. Farem bondat, va. Ara, per això, estava pensant. Sí. Perquè tu ets més de tango que el sotet. No, No, avui calçotet. vale, no, ja està. Avui he Vale, pensat, sí. tampoc cal... No, és igual, és que ara m'estan venint unes imatges que No cal. no cal. Va, escolta'm, Sí. hem parlat molt de teatre, Cristina, Sí. ja saps que a mi m'encanta, Sí. però què et sembla si parlem una mica de música? Perquè tenim amb nosaltres una formació de casa, els Arlet, que actuaran a la Sala Petita el 25 de maig per presentar el seu darrer treball, Desconnexió. Avui ens interpretaran Ganes de tu. Un aplaudiment. De tu. Ets tu qui em transmet tanta alegria. Amb tu semblen més lleugers els dies i si em busques cada nit em trobaràs a prop del teu coixí per ajudar-te a somiar en els bons moments que hem compartit. La festa major, aquell primer petó, mirem una pel·li, potser fem l'amor, cantem junts cançons que mai hem escrit i no puc amagar que encara tinc ganes de tu, del teu perfum, de sentir la teva veu i no oblidar mai el teu gust. Ganes de tu, dels teus ulls bruns, de sentir la teva pell i amb tots els 5 sentits fondre'ns en un. Ets tu qui poses sol la meva vida. Amb tu se'm curen totes les ferides. Sembla que
teva veu i no oblidar mai el teu gust. Ganes de tu, dels teus ulls bruns, de tocar la teva pell i amb tots els 5 sentits fondre'ns en un. Ganes de tu, del teu perfum, de sentir la teva veu i no oblidar mai el teu gust. Ganes de tu, dels teus ulls bruns, de tocar la teva pell, tots els 5 sentits fondre'ns en un. Tots els 5 sentits fondre'ns en un. Moltes Gràcies. gràcies. Moltes gràcies, Arlet. Que bonic que ha sonat. No m'ho puc creure. Ja l'he tornat a perdre. Cristina, Ara, on ets? no m'he perdut, no, que estic aquí. Oi, Tol, què fas aquí baix? Què? No ho sé. Que no faig goig aquí, envoltat de tanta gent? Sí. Molt bé. Sí. No, he vingut aquí per continuar parlant una mica de sostenibilitat i d'eficiència energètica. Sembla Molt bé o bé. no? Tu has agafat en sèrio, això, Què vols dir? Escolta'm, jo tot m'ho agafo seriosament. No, bé, molt bé. Escolta'm. Sí. No, el que volia dir, bàsicament, és que aquí, en aquesta sala on estem, hem desplegat més de 3 quilòmetres de cable digital per millorar la connectivitat amb la taula de so, que també és nova, oi que sí? Ho dic bé, això, Puigci? Jaume? Ho dic bé, Què et sembla, 3 quilòmetres, 3 quilòmetres de cable, aquí, on estem. Això està molt bé, no? I escolteu això, ja veureu. Què et sembla? Sí, no? Sí, carai. Tremolava el terra i tot, Taula de so nova. Molt bé, i encara us ensenyaré una altra cosa, però m'heu d'ajudar. Farem un compte enrere, comptarem des de 5 fins a 0. Sí, anava a dir, ara no ens estiguem aquí... I llavors passarà una cosa, d'acord? Però m'heu d'ajudar, Sí? Va, som-hi. 5, 4, 3, 2, 1... Ups. Mira, això va passar a l'obra de l'altre dia, que es van engegar els llums, també. Oita, aquí, allà, ara aquí no, ara aquí sí, ara això, ara no. Sí, Puigci. Ja està, és que... No t'emocionis tampoc, És que amb els tècnics... Era per veure una mica, Sí. Bé, doncs tot això, Cristina i tothom, és gràcies a la il·luminació LED que s'ha instal·lat nova en aquesta sala gran, que ens permet fer jocs de llum, com aquest que hem vist, i molts d'altres, i torno cap aquí dalt. No, està molt bé que expliquem aquestes coses, Clar que Jordi. sí, ja que les fem, que se sàpiguen, no? Fantàstic, molt bé. Molt bé. Sí, senyor. Molt bé. I ara seguim amb la música, oi? Sí, perquè a més dels Arlet, que acabem de sentir ara, a la sala petita hi actuarà també la sampadorenca Anaïs Vila, amb el seu darrer treball Ara Sempre. També tindrem per primer cop el cor Trimbant i el trio Segarrenc, amb un repertori de temes d'èxit de cinema i teatre musical, i la formació liderada pel sossoní Eduard Gené, amb la seva proposta Swing de Comarques. No deu ser pas parent teu, cosí o... No, que jo sàpiga no. No. Bueno, hi ha més geners al món. Com tu, no gaire, suposo, però n'hi ha més. Va, sí. T'ha fet gràcia això del... No, bueno, és igual. Molt bé. Doncs va, no ens entretinguem. Ara t'estaves entretenint tu, Sí, és veritat. Doncs va, continuo. Perquè dins del cicle del Club de la Cançó, aquesta temporada ens portarà al concert de la terrassenca Gemma Humet, el cantautor basc Tonxo i els vegencs Núria Cols i David Martell amb un repertori de cançó francesa. I parlant de cançó francesa, aquest serà el 25è aniversari de la francofonia a Manresa. Sí, justament per això tindrem aquest concert de la Núria i el David, i el que farem també el 15 de març a la Sala Gran, que serà també un homenatge a l'ànima
de la francofonia a Manresa, l'Anna Rotllant, que va morir l'estiu passat. Serà un concert homenatge molt emotiu. Segur que sí. I qui té alguna cançó en francès en el seu darrer disc, i que també tindrem aquí al Cursal, és l'Anna Roig, que torna als escenaris després de 9 anys amb aquest Aportar bellesa al món. I de música francesa passem al gospel. Els Barcelona Gospel Messengers, dirigits per Ramon Escaler, ens presentaran el seu darrer treball. També ho farà la manresana Anna Puigmartí amb un espectacle reflexiu i espiritual, Sohum, Camí a la llum, acompanyada per la Celeste Elias, la Marta Valero, la Rebeca Olmedo i l'Anna Costa. Dones de casa al poder. I tant que sí. I seguint amb la música tindrem també l'Orfeó Manresà, que amb Innova Cançó ens proposa un viatge per les melodies més conegudes de la nova cançó. Interpretaran Llach, Serrat, Pi de la Serra. L'Orfeó Manresà, que participa també en un dels grans espectacles de la temporada, El Pessebre, de Joan Alavedra i Pau Casals. El 14 de gener el podrem escoltar a la Sala Gran, aquí, amb 2 orquestres i 4 cors a l'escenari i solistes com la Mireia Pintó. Serà tot un esdeveniment. I per altra banda, el 14 d'abril, la Camerata Bacassis i la Polifònica de Porreig interpretaran també una de les grans obres del repertori de la clàssica, com és el Messies de Händel. I ja que parlem de Berguedà, preneu nota, 4 de maig, concert de Patum amb Marco Mezquida, una oportunitat única per viure les cançons de la Patum, però asseguts des d'una butaca. Doncs escolta'm, apuntat. I espereu-vos perquè el 25 de febrer hi haurà un altre concert que jo segur que no me'l perdré. Tindrem aquí a l'escenari una batalla de bandes sonores dels superherois. Escoltarem Superman, Batman, Spider-Man, Capità Marvel, Wonder Woman... Bestial, un concert a càrrec de la Franz Schubert Filharmonia, una formació que tornarà al Cursal el 9 de juny acompanyada de Part Dansa per oferir un espectacle únic de dansa i música interpretant les 4 estacions de Max Richter, una cosa que serà preciosa. Veiem. Jordi, tu has anat mai a Venècia? Doncs no, ho tinc pendent. Doncs mira, estàs de sort, perquè el 3 de març al Teatre Conservatori tindrem la proposta Venècia entre canals i música, amb Mireia Pintó, Vladislav Broneveski, acompanyats per l'actor Jordi Buixaderes. Un viatge per la ciutat dels ponts entre canals i música. Oh, doncs segur que no m'ho perdré, això. Segur. I més música. A la Plana de l'Om, com sempre, el cicle 3/4 amb joves que han passat pel Conservatori de Música. I aquest cop també a la Plana de l'Om tindrem un concert de luxe a càrrec de la prestigiosa violista Isabel Villanueva, que presentarà Ritual el 7 d'abril. I per acabar aquest bloc, explicar-vos que tindrem en doble concert els mallorquins Antònia Font el 6 i 7 d'abril en aquesta gira per diversos teatres catalans i que ja té pràcticament les entrades exhaurides. També torna el cantautor malagueny El Canca, que torna al Cursal el 9 de febrer amb un concert acústic.
Tu el vas veure l'últim cop que va venir? Jo diria que sí. A mi, jo és d'aquells dies que dic, a veure, avui em quedaré al teatre perquè no sabia gens què anava a veure i em va encantar la seva qualitat, també com interactuava amb el públic. Realment, qui no el conegui, us recomanem que vingueu. Està molt bé. Algú ha dit que sí. Sí, veritat. fantàstic, ens secunden, estupendo. I pels més joves tindrem Ginestar amb el seu nou disc i el grup de l'Espolla, la Ludwig Band, dins el cicle d'Arrel, un cicle que també portarà Miquel Gil a la Sala Petita, i el 22 de març el músic Joan Garriga i el Mariachi Galàctic, fundador de Dus Minguet i ànima de la Trova Kung Fu. I aquí avui tenim la sort de tenir aquest escenari. Endavant i benvingut, Joan. Què tal, Joan? Bé? Molt bé. Estupendo. Et cantaré. Sí, però què ens cantaràs? Et cantaré. Jordi, et cantaré. No el diguis més. No, el que no estàs entenent ets tu, Jordi. El títol de la cançó és Et cantaré. Et cantaré. Sí, no. Anem a dintre i t'ho explico. Perdó. De veritat. Hola, bon vespre a tothom. Bé, jo sóc el Joan Garriga i vindré aquí el 22 de març, però acompanyat de banda, amb una banda de músics. Avui vinc sol i d'acordió. Avui porto la guitarra. No sé com en sortiré, però normalment aparec amb l'acordió i això és el que farem el 22 de març. Per això un petit tastet d'una cançó nova, com algunes de les que tocarem aquell dia, que es diu Et cantaré. Com la mallerenga quan ve el bon temps, com la xemeneia quan bufa el vent, com el llop al pic quan cau la nit, com el sol fonent-se per allà ponent, com el nadó, com la ferida, com un brot, com surt la sang, com neix la vida, com s'obre el pany. Et cantaré com un bes sense pes, com salta el gat. Et cantaré sense seny ni aixopluc sostre volat. Et cantaré que he quedat nu quan t'he trobat. Et cantaré que he quedat nu, perdut quan t'he trobat. Com una guitarra en bones mans, com no és el cas, com les gavines per sobre els mars, com el mussol quan fuig el sol, com gotins de pluja mullant el cap, com el nadó, com la ferida, com un brot, com surt la sang, com neix la vida, com s'obre el pany. Et cantaré com un bes sense pes, com salta el gat. Et cantaré sense seny ni aixopluc sostre volat. Et cantaré que he quedat nu quan t'he trobat. Et cantaré que he quedat nu, perdut quan t'he trobat. Com les campanes cridant a plaça, com l'acordió al fons de la barra,
com el nadó, com la ferida, com un brot, com surt la sang, com neix la vida, com s'obre el pany. Et cantaré com un bes sense pes, com salta el gat. Et cantaré sense seny ni aixoplucs estrevolat. Et cantaré que he quedat nu quan t'he trobat. Et cantaré que he quedat nu, perdut quan t'he trobat. Moltes gràcies, Joan. T'esperem aquí amb tota la banda i la seva acordió. Què? Moltes coses, eh? Moltes coses. Escolta'm, entre teatre i música, jo crec que ens faltaran mans aquest dissabte per comprar entrades, no? Vull dir, vaja, jo ja estic esperant que arribin el tió, que arribin els reis per veure si cal algun regalet d'entrades al Cursal. A veure, depèn com t'haguis portat, però bueno, segur que alguna cosa caurà. M'he portat bé, però tampoc no gaire, és lo justet. Bé, alguna coseta justeta també caurà, ja està. Exacte. Però encara ens queden més coses. Sí, ens queden moltes coses per explicar, però espera't un segon, Cristina, perquè a mi m'agradaria aprofitar la gala d'avui per explicar que bona idea, sí. Tenim aquest sistema disponible a taquilles, aquest sistema d'audífons per persones amb dèficit d'audició, diguéssim. Això ho podeu demanar a les taquilles i és un aparell que, escolta'm, tant si porteu audífons com si no, això és important. Us ho col·loqueu i, escolta'm, llavors sentiu els espectacles, un cop sou aquí a la sala, perfectament. Amplifica tot el que passa aquí a sobre. Veus? Ara t'he sentit perfectament. Acabes de dir, amplifica tot el que passa aquí a sobre. És fantàstic. Fan màgia, aquests d'allò. No, realment, fins ara en teníem 24, per això tampoc ho havíem explicat molt, però ara al desembre en tindrem més, fins a uns 72 exemplars, i llavors us recomanem que ho proveu. Passeu qualsevol moment a taquilles i us explicarem com funciona. De fet, escolta'm, hi ha algú que l'hagi provat alguna vegada aquí? Mira, la meva mare. Ah, sí? Aquí davant també. I que va bé. I bé, no, mare de la Cristina? Funciona bé, no? Sí, no? Sí. No, de veritat. I podeu, si voleu, amb els auriculars que posem nosaltres aquí, o si algú vol portar els seus de casa, també ho podeu fer, no hi ha problema. Bé, doncs ja hem explicat una altra cosa. I, escolta'm, ara ens deu faltar comentar la programació per majors de 65 anys, que aquesta temporada, escolta'm, èxit assegurat, Mireu. Hi haurà l'Esbart d'Ensaire de Mollet, un espectacle d'homenatge a la cantant i actriu Núria Feliu i un doble concert de la Principal de la Bisbal. Les orquestres ja les programem de 2 en 2 perquè sabem que us encanten, per tant, 2 funcions ja. Exacte. I no ens deixem també a Canta Gran, que igual alguns de vosaltres sereu d'aquests protagonistes cantaires de cors de Manresa i comarca que interpreten plegats aquest cop una cantata que es diu El secret d'Egipte, serà el 10 de març amb 2 concerts, perquè tenim molts cantaires i n'hem de fer 2. Un espectacle que em fa molta il·lusió dir que l'ha escrit el David Pinto. No para, aquest noi, No para. Escolta'm, i de la gent gran passem als més menuts, perquè els Xiula tornen al Cursal amb Baby Nova el 17 de març i la programació d'Imagina't, que arriba, com sempre, carregada d'espectacles per nadons i nens i nenes de fins a 12 anys. Com veurem al vídeo. No se sent ni una mosca, però nosaltres sempre hi som. Tots
I dels més petits passem a Platea Jove, que portarà dues propostes de circ molt divertides. Per una banda, Piensen Wilbur, l'1 de març, i el Piti Peta Hoffen Show, el 3 de maig, tot això al Teatre Conservatori. Com ho has dit, això, Cristina? Piti Peta Hoffen Show. Molt bé, estupendo, escolta. I de circ també ens en portarà la companyia manresana Tarannà, sorgida a l'entorn de l'escola de circ La Crica, i que avui els tenim aquí per oferir-nos un tastet de Dispers, el seu espectacle de debut. Fort aplaudiment! Endavant.
Moltes gràcies. Ens veiem aquí el 27 d'abril, segur que ens ho passarem molt bé. Ja ho heu vist, un gran hivern i primavera que tindrem, ja ho sabeu, pel Tió, pels Reis, pel Pare Noel, pel que vulgueu, sempre és un bon moment per comprar algunes entrades del Cursal i regalar-les. I ara ens queda el tradicional sorteig, que sé que ho esteu esperant. Sí. Ho tinc tot a punt, eh? Tens tot a punt. Val. Però escolta'm, Jordi, jo estava pensant... Digue'm. Avui que tens tantes ganes de passejar i anar amunt i avall, i per què no fem que aquest cop siguin ells els que treguin les... no? Es fiquin de mà així... Vols que busqui les mans innocents entre el públic? Sí, perquè tu ja no. D'acord, vaig cap allà. Vas baixant. Alguna mà innocent. Aquesta senyora fa cara d'innocent. Doncs aquest número, el primer número, serà per un abonament del TOC de la Sala Petita. A veure, quin número és? És 656. 656, sí. Algú el té. Sí. Mira, cap allà saluda, doncs, aquest abonament de Sala Petita, 3 espectacles a escollir de tots els que hi ha a la Sala Petita. Estupendo. Va, doncs va, un altre número. A veure, la senyora, per exemple, un número, sisplau. Aquest serà el toc de teatre. El 320. 320. 320. 320. Allà també, fantàstic. Escolta'm, doncs... Felicitats, un abonament de toc de teatre, aquests 5 espectacles de Sala Gran. Li ha tocat ser la propera mà innocent, també. Som-hi. I ens queda l'últim, el toc obert, que és un abonament que podeu escollir. 421. 421. Allà. Estupendo. Doncs al toc obert ja podeu anar pensant quins 5 espectacles de tota la programació voleu escollir. Després a la sortida, allà a taquilles, algú de taquilles o algú del Galliner us donarà el val perquè pugueu venir a canviar-ho per les entrades. Fantàstic. Gràcies, Doncs... Home, avui ha sigut més innocent. Sí. Que jo, després del que ens has explicat abans... No hi ha hagut malícia. Avui no hi ha hagut malícia. Però escolteu, avui us hem explicat el que tenim de gener a juny, però d'avui fins al desembre encara tenim moltes coses, perquè aquí no parem mai. Ens queda encara Obeses, Carol Green, Els Amics de les Arts, El Perro de l'Hortelano, El meu primer Nadal, La Dama i Gelabert, el concert de Cap d'Any. Ens queda molta cosa encara. Us esperem, I ara sí, acabem i ho fem donant-vos les gràcies, un cop més, gràcies per la confiança. Encara no tenim totes les dades, però aquest any 2023 ha estat increïble pel que fa a públic i hem superat les expectatives. Sí, i també gràcies per ajudar-nos a escampar arreu la programació del Cursal. Com sabeu, des d'aquesta temporada, també una mica per la mesura d'estalvi i reducció de la petjada ecològica, hem deixat d'enviar el correu postal, però l'estem fent córrer com mai, la veritat, i molts de vosaltres ens heu ajudat a repartir-lo per molts llocs i de debò us estem molt, molt agraïts. De l'ensobrada a l'escampada. Estem molt contents que ens hagueu acompanyat avui, aquest vespre, per fer un repàs de la nova temporada que ens espera i on tothom hi és benvingut. I ja ho sabeu, aquest dissabte a les 10 del matí, si voleu comprar l'abonament de teatre, i a partir de les 11 del matí, si voleu comprar entrades soles. Us esperem a cursal.cat o, si ho preferiu, a les taquilles del teatre. Unes taquilles que per aquests dies de Nadal obrirem amb l'horari una mica més ampliat, com cada any. Exacte. O sigui que ho deixem aquí. Molt bona nit, molt bona temporada, molt bon Nadal, molt bons Reis, molt bon Cap d'Any, molt bon de tot. Vaja, ens veiem al Cursal.